Benvinguts, comencem el Digital Hits, el magazín musical i d'oci de Canal Català. I a més animem a tota la penya doncs, que qui no sigui amic encara del Digital Hits, doncs que no s'ho pensi perquè hi ha moltes novetats. Eh? Sí, diuen que serà un dels discs més sonats de l'any 2010 i a més molt ballable. Anem a descobrir la primera novetat d'aquesta setmana entre la posició número 10. El 2004 treu el seu primer Greatest Hits. Exacte. I a més aquesta secció del programa, no? Bueno, és una noia que sempre que treu un disc és un èxit assegurat. Ja estem, Arnau. Ja estem, preparada. Ja sembla molt informatiu, això. Eh? Molt bé. No, doncs. Aquest setembre tornem amb el Digital Hits, la tercera temporada del magazín musical i d'oci. Us espero aquest dissabte dia 18 a partir de les 2 del migdia i també a les 9 del vespre aquí a Canal Català.